la classe de llenguatge. Kiarin, digues una paraula que comenci per A. Avió. Molt bé. Merwan, digues una paraula que comenci per M. Mar. Molt bé. Leslie, digues una paraula que comenci per P. Pilota. Molt bé. Òscar, digues una paraula que comenci per D. Ahir. Home, ahir no comença per D. Com que no? Ahir era dilluns. Whoa.